Bueno, anem a veure com funciona això de lo de combinar correspondència en el writer. Aquí tenim una carta i fixeu-vos que aquí està l'encapçalament, nom, cognom 2, adreça, codi postal, d'una manera genèrica. Val? De tal manera que nosaltres el que anem a fer és precisament a substituir cada un d'aquests elements per uns que estan emmagatzemats en una taula. D'aquesta manera el que farem serà primer marcar què és el que s'ha de substituir de quina taula. Això ho tenim en una base de dades, que és aquesta, on tenim aquí pues, aquests tres registres en la informació que correspon, de tal manera que es generarien, quan ho combinem, tres cartes. Tanquem aquí, ens n'anem al nostre document i ara venim i seleccionem nom. Bueno, no sé si primer s'ha de seleccionar o no, però ara venim per aquí camp, més camps, i anem aquí a la pestanya de base de dades, seleccionem la base de dades que acabem de veure, taula, i aquí que hem seleccionat nom, inserim nom. D'acord? Ara seleccionaríem cognom 1 fins aquí i inseriríem cognom 1. Veieu com va canviant l'aspecte aquí en el document writer. Cognom 2, inserim cognom 2, adreça, inserim adreça, el codi postal, insereix. Aquí ho podem tornar a repetir, ho hem posat per això, perquè d'aquesta manera veieu que no és que ho poses una vegada, ho pots posar les vegades que vulguis per a cada instància que vulguis generar. Insereix, cognom 1, insereix, i cognom 2, aquí he posat cognom 1 altra vegada, però en realitat és cognom 2, dona el mateix, que és el que fem aquí. Vale, i després aquí sota s'havia de posar quantitat, això dels euros em sembla que sobrarà. Quantitat, agafem aquesta, insereix, i adreça, aquí la tenim, adreça, i insereix. Molt bé, doncs ja està. Ara cadascun d'aquests camps es substituirà per els corresponents en el registre. Per a fer-ho, això ja ho podríem guardar si volem, aquest document, que estaria vinculat a la base de dades, però si volem ja generar-ho, aniríem a imprimeix, i quan vas d'imprimir el document conté camps d'adreces de base de dades. Voleu imprimir una carta model, ella ho detecta, li diem que sí, i ara podríem directament enviar-ho a impressora o a un fitxer en un únic document o com a documents individuals. Si voleu, ho deixem novament com un únic document, perquè així serà més fàcil de veure, el camí que li he donat és aquest, i d'acord. El nom del fitxer, no sé si apareix per aquí, ara apareixerà, d'acord? Sí, efectivament. Ara aquí li posarem instàncies de cartes a deutors d'ESA, de tal manera s'estan creant 3 de 3, i si ara vaig a obrir aquell instàncies de cartes a deutors, veureu com efectivament s'ha creat una primera carta. Juan Navalón Verdejo, t'envio aquesta carta per recordar-te que em deus encara 1.200 euros, quan més penses pagar, tal, hauré de visitar a casa teva, hasta aquí el carrer seu, i tal. La segona carta, que la posa en un altre full, es substitueix per Juan Navalón Verdejo per Mariano Voluminis Plugues, i en totes les dades corresponents a ell. I finalment la tercera carta a Adelaida Pi Serrat amb la mateixa informació.